Bueno, per a continuar, tenim a Gumen i Narejos, candidat tercer de Compromís, que serà el que gestionarà els temes d'Hisenda i personal. Bona nit, Gumen. Tu has estat portaveu d'Hisenda, Economia i Personal. Com valores la situació de l'Ajuntament? Gràcies, Ros. Bona vesprada, amigues i amics. En estos moments, i jo crec que en més d'una ocasió Compromís hem vingut informant d'aquesta realitat, la situació que ens deixa el Partit Popular a l'Ajuntament, pel que fa a les finances, cal qualificar-la com a dolenta, de desgavell total i absolut, de descontrol, etc. I sols assenyalaré, per no cansar-vos, alguns exemples. En primer lloc, la falta, este govern s'ha caracteritzat per la falta d'un pressupost, és a dir, la ferramenta més important de l'Ajuntament per a saber què ha de... Perdó, gràcies. Per a saber què ha de gastar i què no ha de gastar i en què ha de gastar no la teníem. És a dir, tenim el pressupost prorrogat des de l'any 2013. Hi ha un deute de més de 4 milions, concretament a finalitzar aquest any, del 2015 al 31 de desembre, tindrem 4.060.000 euros aproximadament de deute que ens deixa aquest govern i d'aquest deute hem de dir alguna cosa. Primer, que cadascú dels veïns i veïnes de Foios, els 7.090 o 94 habitants que té en aquest moment Foios, ixin a 570 euros de mitja per a fer front a aquest deute. Que el 90% d'aquest deute, més enllà del que està dient el Partit Popular, de que ha reduït el deute, que ha reduït la despesa, el 90% d'aquest deute l'han generat els governs, els dos governs del Partit Popular. I aquesta situació ens deixa l'Ajuntament en una situació hipotecada per al futur. És a dir, durant 10 anys no podrà fer cap inversió el nostre Ajuntament, si no és que és alguna inversió que ens ve donada per alguna subvenció d'altra administració que no crec que sigui el cas, ojalà. Ha hagut una falta d'informació de transparència total i absoluta en la gestió general i el tema de les finances en particular. L'única informació que ha hagut que el poble s'ha enterat ha sigut perquè l'ha transmet Compromís des dels nostres butlletins. Aquesta situació ha fet, i per el model dels impostos, de la gestió dels impostos, ha fet que l'Ajuntament tingui una falta de liquiditat. En aquests moments, si falta de liquiditat, és tindre diners per a poder fer front, per a poder pagar als seus proveïdors, etc. Dir-vos que en aquest moment n'hi ha un retard en el pagament al proveïdor, si així n'hi ha algun proveïdor, ho sabran, que és a dir, que tarda molt de temps en pagar l'Ajuntament. En aquest moment s'està establert un termini de 30 dies per llei, una llei que va aprovar el Partit Popular davant de la situació dels ajuntaments que tenien un gran deute als seus proveïdors, inclús a alguns treballadors, i el nostre Ajuntament està en torn als 180 dies operaris, és a dir, d'un mes a 5 mesos. En aquest moment, per a fer front a aquesta situació, el govern municipal la setmana passada ha hagut de demanar el que es diu una operació de tesoreria, és a dir, un préstec de 300.000 euros, a tornar en 3 mesos, és a dir, es tornarem abans del 15 de juliol, o com a límit del 15 de juliol, i això, lògicament, haurem de pagar uns interessos. És a dir, no és un préstec a llarg termini, sinó és una operació per a fer front a aquesta falta de liquiditat. Entenem que han gastat sense cap control, que han pagat factures que no tenien consignació pressupostària, i per tant, possiblement, la situació que ens trobem després no sigui aquesta, em refereixo en quant al deute, possiblement, i ojalà que no, és que sigui superior. I han fet una gran despesa no necessària, el que s'anomena despesa sumptuària, és a dir, s'han gastat en coses que nosaltres no els haguem gastat si haguem estat governant. Festes, menjars, etc. I ja em callaré perquè seria interminable, però si no vos cansaré massa. Gràcies. Tinc una segona pregunta. Què es proposa Compromís per tindre unes finances municipals més ordenades? Bé, el primer que farem des de Compromís, si diumenge que ve tenim
el vot majoritari del nostre municipi i entrem en aquest govern. El que farem serà estudiar per a conèixer, és a dir, veure quina és la realitat real, la situació real, perdó, per a conèixer-la i a partir d'ahí poder prendre mesures, perquè possiblement no siguin aquests 4 milions, sinó que malauradament igual ens trobem, com dia al principi, alguna sorpresa. Per descomptat, elaborarem el pressupost anualment i aquest pressupost el farem amb la participació ciutadana. No solament en quant a informar-li a la ciutadania, sinó que la ciutadania, tal com explicava el nostre company Sergi el dia de la presentació de la candidatura a la Casa de la Cultura, sinó que, inclús en el debat, que tinga la possibilitat de decidir, és a dir, de donar la informació, estos són els diners que tenim, aquestes són les necessitats del poble, en què es gasten. Aquesta serà una de les nostres, una altra qüestió. Per descomptat, complirem totes les recomanacions que des de la intervenció de l'Ajuntament se ve fent als distints governs. És a dir, no se pot una sèrie de recomanacions per a gestionar d'una altra manera, per a gestionar correctament el pressupost. No farem cap pagament de despesa que no siga estrictament necessària si no la tenim prèviament consignada en el pressupost de l'Ajuntament que aprovarem un dia abans anualment. Per descomptat, farem una informació, donarem una informació veraç al municipi, per descomptat tindrem uns comptes clars i actuarem en total i absoluta transparència. Una altra de les nostres, el que farem serà, per descomptat, reduir el deute que tenim actualment, i això sols es pot aconseguir de 3 maneres. Una, o cada un dels veïns, com deia al principi, anem venint, depositem els 500 i pico d'euros que ens correspondrien, s'acabaria d'això. Un altre és incrementant els imposts, i un altre no és d'una altra manera que reduïm aquesta despesa ordinària i sobretot, i especialment, la despesa no necessària. Però nosaltres està clara la decisió, és a dir, nosaltres apostarem, com és normal, per reduir aquesta despesa que no ens agrada com s'ha vingut gestionant. Un altre tema que farem serà el fraccionament del pagament dels impostos. És una proposta que venim fent a aquest Ajuntament des de fa més de 4 anys. Una proposta que no ha estat aprovada per l'Ajuntament, posant problemes que no era possible tècnicament i estem de la forma que estem d'avançar en quant al tema de la informàtica, perdó. Això es facilitarà, per una part, pagar als ciutadans i facilitarà el pagament dels seus impostos, és a dir, que sabrà fins al principi d'any podrà fer el seu pressupost i dir que n'estigui de pagar tant, i per altra part aconseguirem que l'Ajuntament disposi de liquiditat que ja no té i no tinga que acudir a un préstec puntual per a fer front a això. Per descomptat, reduirem progressivament el termini de pagament als proveïdors fins a arribar als 30 dies que marca la llei. Per tant, i acabe, amigues i amics, la situació del nostre Ajuntament és molt difícil, és molt dolenta. Nosaltres entenem que cal un canvi urgent en el nostre Ajuntament, cal un canvi no solament de persones, de cares, sinó un canvi de polítiques a aplicar, que el Partit Popular no pot continuar ni un minut més al front de l'Ajuntament de Foios, perquè si no, no sé què fa, si continuïn 4 anys més que passarà, i per tant, aquest canvi creiem que és possible i entenem, i estem convençuts que ho anem a aconseguir entre totes i tots. Per tant, diumenge 24 de maig, aneu a votar, convideu als vostres amics, a les vostres amistats, a les vostres famílies que ho facin també com vosaltres, i per descomptat cal votar amb valentia i voteu Sergi, voteu com vulguis. Gràcies.